No sé si hauré d'anar passant diapositives. Ja va passant soles. Bé, bon dia. Benvinguts i benvingudes en aquesta taula quadrada en la qual intentarem fer la quadratura del cercle una miqueta, si m'ho permeteu. Jo em presentaré, una mica el senyor Rojo ja ens ha presentat a tots, però aprofitarem que tenim una mica més de temps per intentar explicar-nos millor. Jo soc en César Sánchez, treballo des de fa ja una dècada a la Direcció de Coordinació de Contractació Administrativa de l'Ajuntament de Barcelona. La majoria del temps, o gairebé tot el temps, dedicat gairebé exclusivament a les qüestions de contractació pública sostenible, que ara anomenem estratègica. Per això em sento especialment agraït que des del CESP ens hagueu convidat a poder modelar aquesta taula i abans de presentar-vos les persones que la conformen volia fer aquest agraïment al seu president, a tot l'equip, per haver-nos proposat aquesta possibilitat. I dit això, passo a les presentacions de les persones que ja coneixeu. Tenim a la senyora Yuni Salazar Marcano aquí a la meva dreta, doctora, com us he explicat abans, en polítiques públiques i tècnica de l'Oficina de Contractació Estratègica de l'Ajuntament de Barcelona, per part de Barcelona Activa. El senyor Víctor Hierro Luzafa, aquí a la meva esquerra, coordinador del sector de l'Administració Local de la Federació de Serveis de Ciutadania de Comissions Obreres de Catalunya. La senyora Mireia Recio, al mig de la taula, tècnica del Departament de Relacions Laborals i Afers Socials de Foment del Treball Nacional. El senyor Lluís Moreno Cingle, en representació d'UGT de Catalunya, a l'extrem de la taula, i el senyor Moisés Monal Ferrer, director d'Estudis i d'Anàlisi Econòmica i secretari tècnic de les Comissions d'Economia i Fiscalitat d'Energia de PIMEC, amb la qual hem coincidit també moltes vegades en actes semblants. És un plaer comptar amb tots vosaltres, us dono la benvinguda, us agraeixo moltíssim la vostra participació en aquesta taula rectangular i, com ja ho hem dit en alguna ocasió, l'única cosa que us demanaré és simplement que intentem ajustar les nostres intervencions al temps del qual disposem. Ja us he explicat que tampoc som molt procliu a tallar les intervencions, per tant, el que farem és plantejar-vos aquestes preguntes d'una manera general i us donaré la paraula perquè debatem en aquesta conversa sobre aquests aspectes per parlar d'aquest impacte de les clàusules socials en el mercat de treball i en l'economia de la ciutat. Per trencar el gel, la primera pregunta que us volia plantejar és una mica ja complicada de per si, però suposo que ens podreu treure l'entallat. Quina és la importància que l'organisme o la institució que representeu atorga a la inclusió d'aquestes clàusules socials, ambientals, d'innovació, etc., en els plecs de contractació pública per enfortir la cohesió econòmica i social? Si et sembla bé, Juni mateixa, pots començar. Bon dia, moltes gràcies, César, i també al CES per l'invitació. La veritat és que per persones com jo, apassionades per la contractació pública, aquest és un espai ideal per compartir aprenentatges. Com ha comentat ara el gerent Patón, és cert, i ara també s'esmentava a l'informe, que l'Ajuntament té una llarga i consolidada trajectòria en relació amb la contractació responsable, inicialment sobretot amb la part de clàusules o criteris ambientals, però ja des del 2008 amb acords i tota una sèrie d'instruments com guies, decrets, instruccions que s'han desenvolupat per impulsar internament totes aquestes clàusules i criteris. Podríem destacar, per exemple, la guia de contractació pública social del 2016 o el decret d'alcaldia de contractació pública sostenible del 2017, que de fet, seguint el que ja marcava les directives europees el 2014, ja van ser pioners perquè de fet van ser previs a la llei de contractes del sector públic. Per tant, ja clarament hi havia aquesta voluntat d'innovació en aquest sentit. A més, jo crec que és rellevant també que a més del desenvolupament d'aquest corpus d'instruccions i de guies,
Tot això s'ha acompanyat també amb la creació de serveis de suport com el de Barcelona Activa, actualment servei de contractació estratègica i prèviament servei d'assessorament en clàusules socials, precisament per acompanyar o facilitar internament la tasca de les unitats promotores de contractes de l'Ajuntament en qüestions clau, com per exemple acompanyar les unitats promotores per fer més contractació reservada i assolir els objectius de contractació reservada que ens fixem cada any, i que per fer aquest acompanyament amb les unitats promotores fem servir una eina, per exemple, que també vam desenvolupar com un directori d'empreses d'economia social per facilitar també la prospecció de mercat en diferents àmbits. A més de la tasca que fan companyes com de Direcció de Feminismes, Acció Climàtica, Interculturalitat per facilitar internament aquesta tasca i també una part de treball amb les empreses en quant a formació de pimes i entitats. I més recentment, ja com ha comentat el gerent, una creació d'una nova oficina de contractació estratègica a Barcelona per organitzar una mica tot aquest corpus, equips, etcètera, que ja estem treballant, però no només per organitzar, sinó també sent conscients de les limitacions que ja s'han comentat i que precisament li dona sentit a aquest nou impuls que des de la gerència municipal s'està fent per treballar per la contractació pública estratègica. Moltes gràcies. I des de la sensibilitat i des del treball sindical, Víctor, Lluís, com considereu, quina importància li doneu en aquesta inclusió de clàusules en la contractació pública? Sí, en el cas de comissions obreres, les clàusules socials i de mesures sostenibles són una qüestió vital. De fet, des de l'any 2017 tenim registre de grups de treball específics dintre del sindicat de la CONC per poder analitzar quin és l'impacte de les clàusules socials en les relacions laborals i en les seccions sindicals que tenim constituïdes, i aquesta petita feina que es va començar a fer l'any 2017 també per poder anar desenvolupant i anar observant quines possibilitats ens atorgava la llei de contractes del sector públic per anar millorant les condicions de treball de les nostres treballadores i les nostres afiliades, va acabar desenvolupant en un grup de treball amb un projecte específic dintre de la Fundació Pau i Solidaritat amb una direcció i un pressupost independent que col·labora també amb altres administracions públiques per poder analitzar quin és l'impacte real que tenim en els nostres dia a dia a través de la licitació pública, no només a Catalunya, sinó també en l'impacte transnacional. Tot això ens ha dut també a realitzar un estudi sobre quines mesures de participació podem tenir els sectors socials a l'hora de planificar i redactar licitacions públiques per poder donar-li aquest poder transformador que de forma efectiva tenen les licitacions públiques. Si entenem que els ajuntaments, els poders adjudicadors són eines de canvi i de transformació de la realitat i han d'utilitzar tots els seus mecanismes per poder-ho fer, ho poden fer per la via directa a través de serveis de gestió directa, però ho poden fer també per la via de la gestió indirecta a través de les licitacions públiques. Com operen aquestes licitacions i quin impacte i quina petjada tenen? Doncs això és el que analitzem des de la Fundació Pau i Solidaritat i també volem implementar espais a nivell nacional de Catalunya, espais de treball per poder avaluar i situar indicadors d'aquest impacte de les clàusules socials. Una de les propostes que estem llançant sobre la taula és la creació d'un òrgan sindical de contractació que pugui analitzar en l'àmbit del seguiment de tota la contractació pública de Catalunya quines són les mesures, quines són les clàusules que efectivament s'estan introduint, quin és l'impacte que tenen i quins factors de correcció podem començar a aplicar. I és molt important també, i aquí és una qüestió que com a operadors dintre de les administracions públiques hem de començar també a posar-hi mirada, com introduïm el diàleg en la fase de l'elaboració de plecs. Moltes vegades tenim a tècnics que estan sols, moltes vegades reciclant plecs de contracte en contracte, que no tenen un coneixement directe de quin és l'impacte que tenen a les seves plantilles externes la licitació, perquè al final la seva interlocució és amb la direcció de l'empresa, i el fet d'introduir un diàleg extra en la part de l'elaboració potser ens ajuda també a aplicar aquests factors de correcció ex ante, abans que es produeixi aquest dany.
si et sembla. Hola, bon dia a tothom. Bé, per la UGT la inclusió de les clàusules socials en els plecs de contractació pública és un instrument de govern cabdal. Vol dir, les clàusules socials han de servir per transformar la societat, per millorar i enfortir la cohesió social. Nosaltres entenem que la política pública ha de garantir drets, combatre la precarietat i assegurar que els diners públics estiguin realment al servei de la majoria social. Entenem que l'Ajuntament de Barcelona, amb el volum econòmic tan gran que destina a la contractació pública, ha de ser la palanca de transformació social i laboral. Nosaltres defensem que ni un sol euro públic pot servir per empitjorar les condicions laborals dels treballadors, ni per abaratir costos, ni per afavorir aquelles empreses que realitzen ofertes temeràries. En definitiva, per nosaltres, les clàusules socials han de transformar la contractació pública, han d'esdevenir que la contractació pública sigui com aquest concepte que sembla tan d'universitat de contractació pública estratègica i no només d'una contractació pública que garanteixi drets. Com s'ha vist, per exemple, a la presentació de l'informe, sí que és cert que les clàusules socials estan fent un sistema d'escut de garantir uns drets mínims laborals, però encara no hem arribat a desenvolupar un model transformador que és el que el sindicat aposta i el que el sindicat defèn justament quan estem incloent les clàusules socials i ambientals en aquests plecs públics. Gràcies, Lluís. Mireia, vosaltres des de Foment, com creieu, quina importància li doneu a aquesta incorporació de clàusules? Moltes gràcies, César. En primer lloc, agrair l'oportunitat de participar en la jornada i també felicitar els autors de l'informe. Jo crec que és un informe molt útil, també sobretot per l'anàlisi que fa de la incorporació de les clàusules i el seu impacte en el mercat laboral i en el teixit empresarial. Ja s'ha situat una mica el context que partim d'una normativa que també ja obliga des del 2017 la incorporació dels objectius socials, laborals i ambientals en la contractació pública. Per tant, aquest canvi de paradigma a partir del 2017 cap a una contractació més estratègica des del món empresarial no l'ignorem i a més l'assumim com a part del marc normatiu vigent. Per tant, no és tant si estem d'acord en clàusules socials sí o no, perquè jo crec que això ja és un tema ja sol. I per nosaltres l'important és també el disseny d'aquestes clàusules i com s'apliquen perquè siguin eficaces, proporcionades i compatibles també amb un mercat competitiu. Des de Foment creiem que les clàusules socials poden tenir un paper rellevant en el reforç de la cohesió social i econòmica. En particular, aporten valor perquè contribueixen a garantir els estàndards bàsics, com s'ha comentat, el compliment dels convenis col·lectius i sobretot el del sector de l'activitat objecte de licitació, la promoció de mesures i plans d'igualtat a les empreses o la inclusió i contractació de col·lectius vulnerables. Per tant, en aquest sentit, creiem que la contractació pública pot actuar com a palanca per assegurar bones pràctiques. Però és veritat que també creiem que aquesta funció s'ha d'exercir amb un cert equilibri. La contractació pública ha de continuar tenint com a objectiu principal garantir una assignació eficient dels recursos públics i, per tant, qualsevol incorporació de criteris socials ha de respectar com a els principis fonamentals la vinculació a l'objecte de contracte, la proporcionalitat, la no discriminació i la lliure concurrència. Perquè si no hi ha aquest equilibri i quan aquest equilibri es trenca és quan apareixen riscos evidents que a més poden afectar directament el teixit empresarial com la inseguretat jurídica o dificultats d'aplicació o restriccions de la competència que també sobretot afecta més a les pimes que poden veure més limitada la seva capacitat per accedir a la contractació pública. I l'informe que s'ha presentat avui reflecteix molt bé també aquesta realitat que mostra que, com s'ha comentat, que la contractació sostenible està àmpliament implantada i pràcticament a tots els plecs s'incorporen clàusules socials, però també s'assenyala, com s'ha comentat, que aquesta generalització no es tradueix necessàriament en un canvi o en un impacte transformador.
Per tant, és important la distinció entre impacte estructural i impacte incremental, que creiem que és especialment rellevant com a resultat de l'informe. El sistema, per tant, funciona bé com a mecanisme de garantia i compliment normatiu, però té més dificultats per generar millores addicionals. També és important la constatació que es fa a l'informe de la baixa concurrència en molts procediments amb licitacions que reben una sola oferta, i creiem que aquest és un element que ens ha de preocupar perquè afecta també directament a l'eficiència i a la competitivitat del sistema. I per això creiem que quan parlem de clàusules socials a la contractació pública no hem d'oblidar també les disfuncions que té la pròpia contractació pública, que no deriven exclusivament del disseny de les clàusules socials, sinó que hi ha factors estructurals del propi sistema de licitació que s'haurien de millorar. I nosaltres, per exemple, des de la Comissió d'Infraestructures de Foment ja s'ha posat de manifest la necessitat d'abordar reformes estructurals de la contractació pública, des de majors mecanismes de flexibilitat en els plecs, el tema també dels mecanismes d'indexació, de costos que permetin preservar la viabilitat dels contractes. També reclamem recuperar un sistema de revisió de preus amb caràcter automàtic i estable dins del marc de la llei de contractes del sector públic, i també incorporar l'evolució dels costos laborals. Creiem que és molt important la conveniència d'ajustar els límits dels mecanismes excepcionals de revisió de preus per evitar els contractes que després siguin inviables. I per tant creiem que cal derogar la llei de desindexació, que prohibeix l'ús d'indexació a la contractació, cosa que dificulta una contractació de llarga durada i dona també incertesa, perquè és difícil avaluar un futur augment de costos i traslladar els riscos cap a les empreses contractades. Tots aquests factors i d'altres, però aquests són els més importants, incideixen també directament sobre la concurrència i l'eficiència del sistema, i per tant també cal tenir-los en compte en paral·lel al debat sobre les clàusules socials. Però en quant a les clàusules socials en concret, la nostra posició és que són importants per la seva eficàcia, però que la seva eficàcia precisament depèn del seu bon disseny, i tampoc es tracta d'incorporar quantes més clàusules millor, sinó incorporar-les bé, ben dissenyades, i que les que s'incorporin generin un impacte real. Gràcies, Mireia. Moisès, il·lumina'ns també amb el coneixement que també tens per part del PIMEC. Si em permets, César, gràcies per haver-nos convidat a participar. Abans de contestar la pregunta que ens has fet, jo volia posar en valor el fet que s'hagi encomanat aquest estudi. Jo volia posar en valor pels següents motius. En primer lloc, perquè suposa una avaluació ex post de l'aplicació de la normativa, en aquest cas de clàusules socials, que per nosaltres és molt important avaluar quin impacte tenen les normatives que s'apliquen, quins efectes tenen i quin impacte tenen en el teixit productiu. L'elaboració d'informes com aquest avança en aquesta direcció. En aquest sentit, també et diria que algunes administracions tenen guies d'aplicació de clàusules socials. Ara bé, aquestes guies, en general, s'han elaborat des d'un punt de vista jurídic, si estan permeses jurídicament, en quins casos es poden aplicar, però sempre des de l'òptica de la legalitat. I els estudis com aquest permeten ampliar aquestes guies de clàusules socials perquè permeten posar una segona dimensió, que és quin impacte tenen aquestes clàusules i quins efectes tenen. I en aquest sentit és el que volia posar en valor aquest estudi. Després també, aquest informe jo entenc que suposa que és com un punt de partida, perquè potser hi ha alguns casos en què tenim alguna discrepància. Per exemple, posar un conveni col·lectiu amb un plec de clàusules per nosaltres no és una clàusula social. És una cosa que és molt bona pràctica, perquè hi ha alguns elements, i sobretot de l'administració i a vegades de les empreses que es presenten, que el contracte no defineix ben bé
quin conveni col·lectiu s'ha de posar, però més que una clàusula social, i això ho definiria com una molt bona pràctica dins de la contractació pública. Ara ja, tornant a la pregunta que ens feies, per nosaltres les clàusules socials en contractes públics són instruments que tenen les administracions públiques per desenvolupar les seves polítiques. Són un instrument més que tenen per poder portar a terme les seves polítiques. Sí, les clàusules socials de contractació pública són instruments que permeten incorporar objectius socials, laborals, d'igualtat i d'inclusió en els procediments de licitació i en l'execució dels contractes públics, més enllà del preu, que nosaltres sempre ens queixem que hi ha masses licitacions amb les quals la puntuació del preu és massa elevada. Formen part del que s'anomena la contractació pública estratègica i socialment responsable. El que passa és que aquestes clàusules socials també tenen alguns límits i alguns riscos jurídics, i això s'ha de dir. No tot s'hi val a posar en clàusules socials. Les clàusules socials no poden ser discriminatòries, no poden no tenir relació amb l'objecte del contracte, han d'estar estrictament vinculades i no poden substituir obligacions legals generals, com he dit, com per exemple els convenis col·lectius d'aplicació. Perquè els tribunals el que ens han dit és que les clàusules socials han d'estar estretament vinculades amb l'objecte del contracte, han de seguir el criteri de proporcionalitat i després també el de verificabilitat. No obstant, quan les clàusules socials estan ben dissenyades, en general milloren la qualitat del servei, redueixen la precarietat associada als contractes públics, s'alineen amb la despesa pública, en polítiques d'ocupació, igualtat i cohesió social i no suposen necessàriament un sobrecost, sinó una millora de la relació qualitat-preu, que és el que ha de buscar tot objecte d'un contracte públic.